Si hi ha un club que aquest any està d'enhorabona és el Barça, i la penya barcelonista de Cardedeu en té un doble motiu: les tres copes del futbol i la celebració dels 50 anys de l'entitat. La festa de la penya barcelonista és aquest diumenge, i amb la presència del mateix president del club, Joan Laporta. L'Eduard Savoy és un dels membres de la penya i ens explicarà doncs com funcionarà aquesta celebració. Bona nit. Bona nit, Eduard. Comencem per això, perquè ens expliquis una mica que l'entitat fa 50 anys, però l'any passat va haver-hi un canvi, no?, en el sí, seu cicle. Sí, d'acord. Des d'un temps portàvem doncs anant als partits i veient, seguint el Barça i tal, i bueno, ens van donar la proposta doncs de sentar-nos un dia i parlar-ne de per adquirir doncs, diguéssim, unes responsabilitats en la penya barcelonista. Uh-huh. I així va ser, ens vam assentar, vam parlar amb altres, amb membres de l'antiga junta, i doncs vam... I es va renovar aquesta junta. Es va renovar amb membres de... Ara hi són presents, membres de l'antiga junta. De l'antiga junta, molt bé. Sí. I ara s'arriben aquests 50 anys d'història i diumenge us celebreu. Com començaran els actes? Doncs diumenge començarem a les 9 del matí amb un torneig de futbol 7 al camp de futbol. Un torneig que... entre quins equips? Participaran totes les, bueno, algunes membres de les penyes del Vallès, com la penya de Montmeló, penyes de Barcelona i membres de la, doncs d'aquí, de les penyes de Cardedeu. Llavors farem una botifarrada popular en el mateix camp de futbol. I a les 12 sortirem del camp de futbol amb una cercavila que hem anomenat Cercavila Blaugrana i ens anirem fins al Parc dels Pinadons, on tindrà lloc l'acte central, comptant amb la presència d'en Joan Laporta i un membre de la junta directiva i els membres de l'Associació de Penyes del Vallès. També hi serà la Laurel Ultimira, que és un dels membres de l'estaf del primer equip del Barça, no? que és de Cardedeu. Correcte. Estarà. I que també serà d'alguna manera també un petit homenatge. No? Correcte. Molt bé. A aquest cercavila hi participaran els gegants de Cardedeu i també els grallers, no? Gegants i grallers. I convideu, suposo, tota la gent a qui vulgui, doncs... Exacte, tota la gent que el diumenge, doncs, vulgui donar suport a la penya barcelonista i celebrar encara l'any del Barça, doncs que vingui, tregui les seves samarretes i vingui al Cercavila i, doncs, fer una crida a tothom, que serà una festa molt maca. Això, que el Cercavila s'ha d'anar amb la samarreta del Barça. I tant. I que la gent pengi, doncs, en els balcons, si no pot assistir en el Cercavila o en els actes, que pengin els balcons... Banderes del Barça... Cardedeu del Barça... I senyeres, perquè també és l'aplec de sardanista de Cardedeu i exacte, aprofitant. Perquè, clar, considereu en espais, perquè l'aplec també és al Parc Pompeu Fabra, no sé, és una mica català, no?, tot plegat. Correcte, correcte, sí. Millor. Farem més pinya. Més pinya. També, en els pinatons feu un dinar. No. Perdó. Després dels pinatons, de l'acte central i dels parlaments, que farem una ofrena també en el Monument de la Penya, marxarem cap al restaurant Can Llança, que és on tindrà lloc el dinar de gala. Vale. Molt bé, i aquí també s'hi pot apuntar qui vulgui o no està tancada? Sí. Qui vulgui es pot apuntar. Doncs molt bé, no sé si vols aprofitar per fer una valoració de la trajectòria d'aquest any del Barça, de les tres copes, i de... no sé si us enorgulleix, que això també jo he aconseguit amb els 50 anys de l'entitat. Doncs per part meva sí, perquè, bueno, doncs a part del que a mi més m'ha sobtat del Barça ha sigut l'actitud en general que ha tingut amb tot i amb, bueno, és que amb tot, amb el joc, amb la gent, l'actitud dels jugadors, doncs jo també he quedat sobtat perquè a part dels tres títols que hem guanyat, doncs jo és el primer any que sóc el president de la penya barcelonista i la junta, doncs hem rejuvenit la penya i hem fet coses, hem estat a la mostra d'entitats, vam estar a la Fira de Sant Isidre... I això, a més, us ha recompensat amb les grans victòries del Barça d'aquest any. Doncs correcte. Que... Molt bé. Sí. Doncs enhorabona i que vagi bé la celebració de diumenge. Moltes gràcies. A vosaltres.